La Mancomunitat de l'Alcoyà i el Comtat va augmentant la seva rellevància a l'hora de gestionar diferents serveis que es presten a les 12 localitats que la composen, totes elles assentades a l'interior de la província d'Alacant. La prestació de serveis com el bus universitari entre les comarques i la Universitat d'Alacant o la posada en marxa d'eines amb les que facilitar la creació d'empreses per part d'emprenedors són alguns dels seus principals objectius. Però, a més, la Mancomunitat de l'Alcoia Comtat pretén ser una eina per a dinamitzar turísticament les comarques, com de fet ha quedat patent durant la celebració del seu darrer plenari esta mateixa setmana. L'acte ha valgut per a aprovar el pressupost de l'ent supramunicipal, que engloba a 12 poblacions de l'Alcoia i el Comtat, un pressupost que suma 490.000 euros amb els que l'ENS pretén dur a terme els seus principis fundacionals en forma de pla de competitivitat turística, en la que també col·laboren la Generalitat Valenciana i la Diputació d'Alacant. A aquest projecte seran destinats 90.000 euros si es durà a terme durant 2017. Un pressupost aprovat per unanimitat de tots els alcaldes i regidors membres de la mancomunitat. I aquest pressupost de, de 2017 eh, té un muntant al voltant de 490 i pico mil euros. Hi ha un poc de diferència respecte a l'any passat perquè l'any passat teníem el taller d'ocupació que ens eh, augmentava un poquet. Però bueno, aquest any el que les línies generals del pressupost són el pla de competitivitat turística que pròximament firmarem amb l'Agència Valenciana de Turisme i la Diputació de la Can i la Mancomunitat. També eh, tenim Eh, el nou servici de l'Agència d'Impuls de l'Emprenedor i l'Empresa Comarcal, que per ara duen dos mesos de funcionament i està tenint prou èxit i esperem que al llarg de tot aquest any ho tinga i això també és un dels punts importants d'aquest pressupost. Hem arreplegat les necessitats de cada municipi i les hem plasmat en un quadrant que estem gestionant juntament amb Diputació, Conselleria i la Mancomunitat. Eh, hi ha una mescla de tot, hi ha activitats, tant com fam trips que es fan que, fan que és turoperadors vinguin a, les nostres comarques per tal de potenciar el turisme d'interior i també hi ha actuacions de millora i atractiu turístic. El plenari de la Mancomunitat de l'Alcoia Comtà ha d'abordar d'altres temes que figuren en la seva agenda i que són d'interès per a les localitats incloses en l'ENS. Entre ells, la possibilitat d'adquirir un edifici amb terrenys a muro, on s'instal·laria l'alberg d'animals mancomunat que permetria l'alliberament de mascotes provinents de localitats com Cosentaina o Muro, que són acollides a la protectora d'Ibi. Els alcaldes presents al plenari han rebut també la visita del president de la Generalitat, que s'ha interessat per les gestions que du a terme l'ENS supramunicipal. Es va entrar de sobte en, en, en pleno plenari. Aleshores ens va alegrar perquè vam estar un, una estona conversant amb ell, tots els alcaldes i els regidors que estem allà en el plenari. Ens va, li van traslladar eh, sobretot les problemàtiques que havien tingut a les comarques degut a les pluges i al temporal de neu i la veritat que, que vam estar conversant un bon rato i ens, va, i ens va ajudar en moltes coses que teníem dubtes. I també aprofitant que van aprovar l'anteprojecte de llei de les mancomunitats vam estar també parlant del tema hi ha molt abandonament d'animals, sobretot de, de gossos, en eh, en, tant en com en el Comtat, i la veritat és que és un servei que tenim que prestar el quant tant és possible, però és un poc complex, perquè ha, eh, la manera de, de gestionar encara això serà una segona part, que una volta tinguem el projecte fet ja centrarem en la gestió, però sí que és de veres que vam estar eh, parlant amb Diputació i ens van dir que que eh, farien ells la redacció del projecte, el qual ens alegra perquè ens ajuda i després una volta tinguem aquest, aquest projecte realitzat o plasmat en paper, tenim les protectores tant de l'Alcoia de la Comtat que, que estan ajudant-nos i que després en la gestió ja, ja ens ajudarien elles perquè també són les que són més especialistes en aquesta matèria. L'alcalde de l'Orxa, Arnaldo Dueñas, ha pres possessió en esta sessió plenària, fet que encara estava pendent des de l'any passat.